Bona nit. Comença la intervenció de Compromís emmarcant la importància del que avui aprovem. És una inversió que supera els 2 milions d'euros amb fons propis. Inversió que és possible gràcies a la relaxació de les normes pactades del PSOE i Partit Popular en la reforma exprés de l'article 135 de la Constitució l'any 2011, que consagrava l'obligatorietat dels ajuntaments de pagar deute indistintament de la seva situació econòmica abans de fer qualsevol inversió o gasto o inclús guardar diners per tindre liquiditat, és a dir, poder anar atenent l'activitat ordinària sense patir perquè poguera haver algun retard en els ingressos. 2 milions d'euros que representen, no és poca cosa, el 10% del pressupost total de l'Ajuntament de Xirvella per al 2021. Per què des de Compromís donem suport a aquesta modificació de crèdit que avui presenta l'equip de govern? Ho fem en base a 3 eixos que per a Compromís són molt importants. La mobilitat. Per mobilitat hem d'entendre des de la millora de l'accessibilitat a un nivell més proper de carrer o d'itineraris a peu dins del poble o a un nivell més macro com puguen ser les infraestructures o el transport públic, que si bé s'escapa de les competències municipals, toca estar reivindicant i demanant fins a aconseguir el que el poble de Xirvella es mereix, que són 2 paraules, qualitat de vida. En este saló de ple, de vegades se'ns ha recriminat la insistència en el tema de transport, ja siga l'autobús o el tren i de les infraestructures. Este treball ha servit, per exemple, perquè Joan Baldoví, representant de Compromís a Madrid, trasllada allà on es prenen les... Estàvem parlant de la mobilitat, que consideraven que era un aspecte que va des de l'accessibilitat considerada a xicoteta escala en el que seria els carrers, però que també afecta a les infraestructures. En este saló de ples, de vegades se'ns ha recriminat la insistència en el tema del transport, però gràcies a això, per exemple, Joan Baldoví, representant de Compromís a Madrid, ha pogut traslladar allà on se prenen les decisions i es prioritzen les inversions, les necessitats i demandes aprovades pels plens dels ajuntaments de València, Mislata, Alaquàs, Aldaia, Quart i Xirvella, perquè el PSOE, quan governen allà els seus, només està vigilant. Això de reivindicar ja els ve més malament. Aquestes demandes aprovades pels plens referents a les conseqüències del projecte d'ampliació de la B30 i el nou pont de connexió de la B30 a l'A3 amb 3 temes claus. L'assegurament del manteniment de l'entrada per plaça Espanya, que de moment, per més que diguen els representants del Partit Popular o el Partit Socialista, només tenim donada una paraula. La inclusió de millores de mobilitat sostenibles en qualsevol intervenció de l'entorn de la B30, com el carril bus o una línia específica per a carril bus i vehicles d'alta ocupació o un pas segregat i segur per a vianants i ciclistes, o que el Ministeri atenga les al·legacions que en 2016 defenia el senyor Ábalos i que ara, com a ministre, sembla ser que ha oblidat. Avui, tristament, la C3 tornava a ser notícia, la línia que ha patit més retards i supressions de convois en els últims dies. I de la reunió del senyor Montaner amb el senyor Fulgencio, coordinador de Rodalies de València, continuem sense saber res. El Pla Integral d'Accessibilitat de Xirvella, que és una de les inversions més potents que se du en aquesta modificació de crèdit, permetrà un salt qualitatiu similar al de la Xirvella sense semàfors i que la televisió austríaca, amb un reportatge, va salvar en un moment de debilitat del senyor Ortí, on es plantejava potser que calia tornar a posar semàfors. Xirvella està molt mal en accessibilitat. Tots els partits ho portàvem en els nostres programes i és una demanda repetida i reiterada per les associacions i representants veïnals. La millora de l'accessibilitat de forma sistemàtica és urgent. Per atendre barreres arquitectòniques del dia a dia, però també per plantejar intervencions més ambicioses com el reclamat eix transversal que unirà els col·legis Rei en Jaume amb el Miguel de Cervantes, reclamat per representants de la Federació Veïnal de Xirvella en diferents ocasions. El següent eix per a nosaltres és la cura de les persones.
Des del principi de legislatura hem insistit molt en la necessitat de regularitzar i normalitzar la situació de les vivendes municipals, un punt condicionant el nostre suport a la investidura del senyor Montaner i que també ve a aquestes partides pressupostàries a instàncies de compromís. Ara amb una partida específica per a la redacció dels projectes de reforma i posada al dia sense acaben les excuses i, a més, podrem accedir a ajudes de la Conselleria destinades a la promoció i adequació de la vivenda pública. En un moment en què el debat sobre el preu dels lloguers ens ha tornat a posar damunt la taula la importància del dret constitucional d'una vivenda digna, que de vegades els que més cacaregen tots els dies el nom de la Constitució se'ls oblida este dret. Enguany acabarem 2 vivendes, lamentablement encara lluny de l'objectiu que s'havien marcat com a compromís, però en la bona direcció. Cuidar persones també té a veure en promoure una ciutat que doni ofertes d'oci saludable, especialment al sector de població més jove, moltes vegades els grans oblidats de l'administració. Té a veure amb cuidar els nostres parcs i places, espais de socialització importantíssims en una ciutat com Xirivella. Des de Compromís estem convençuts de la bona acollida que tindran les inversions en un parc per a patins i per a bicicletes, així com d'altres destinades a millora d'instal·lacions esportives en general. A instàncies de Compromís hem aconseguit ampliar la inversió per a temes de sensibilització i reconeixement de les dones, que intenta saldar el dèficit que tenim en noms femenins als nostres carrers, amb només 9 carrers amb nom de dona de 217 carrers, com denunciava el col·lectiu Victòria Sau en 2019. Són inversions que caldrà acordar amb les associacions feministes de Xirivella, tenint en compte, per exemple, el Jardí de les Germanes Salut i Dolors Lis Pardo o el reconeixement de Concepción Criado Pérez, primera metgessa titular d'Espanya que va començar el seu treball a Xirivella. En la cura de persones també està cuidar els treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Xirivella i donar-los les ferramentes adequades. I a més dels reforços per a urbanismes, també està l'estudi de l'arxiu municipal, a proposta de Compromís, i que és una demanda de fa temps per part del Servei de Biblioteques, però també una necessitat des de Secretaria. Disculpeu. També invertir en el polígon per fer-lo més competitiu i atractiu per a les empreses, gràcies en part a la subvenció donada des de la Conselleria d'Indústria que dirigeix Rafa Climent de Compromís i al complement que des de l'Ajuntament se farà per a poder fer aquestes inversions. El tercer eix es centra en la sostenibilitat, en base a 3 potes bàsiques: millora de l'eficiència energètica, ampliació i millora de la gestió de l'arbrat i la gestió de l'aigua. Respecte a la millora d'eficiència energètica, tots sabem els bons resultats que ha portat i alguns sabem el que va costar a Compromís convèncer la resta de l'equip de govern de la legislatura passada perquè fos un element clau del pla de sanejament, que substituïa el pla d'ajust del PP. Invertint en eficiència energètica estalviem diners i som responsables en la sostenibilitat del planeta. I combatre aquesta altra pandèmia que és el canvi climàtic i que l'urgència i l'emergència de l'atenció de la Covid ha deixat en un segon pla. Referent a l'arbrat, hi ha plantejada una inversió important que complementarà en alguns punts les intervencions realitzades als parcs. Tanquem l'apartat de sostenibilitat fent referència a l'aigua i a la gestió del servei. El Partit Popular ens recriminava que votàrem a favor de la realització d'un acte administratiu que venia amb els avals tècnics d'intervenció i secretaria de l'Ajuntament de Xirivella i que és un pas més per regularitzar el servei de l'aigua a Xirivella. Això no lleva la nostra oposició al treball i gestió que el Partit Socialista està fent al Consorci d'Aigües de l'Horta, on hem presentat recursos de reposició contra la decisió arbitrària per part del president socialista Helens de no executar l'acord d'assemblea 2018, on es modificaven uns estatuts en la línia d'obtenir una major transparència i un millor funcionament. I per això, en aquest sentit, en aquest expedient d'inversions hem exigit des de Compromís la realització d'una auditoria externa del servei d'aigua a Xirivella i la realització d'inversions per ordre de 70.000 euros
a més de les inversions que per renovació de contracte està obligada a fer l'empresa d'aigua de València. L'empresa d'aigües de l'Horta, disculpeu. També perquè no entenem que és un escàndol la quantitat d'aigua que es perd en les tuberies. Estem parlant sempre al voltant d'un 30 o 40% de l'aigua injectada i això requereix una monitorització i un pla de millores. Tornem a veure, però, ja estic acabant, punts dèbils en aquestes inversions, com és la manca de participació ciutadana en el disseny i selecció de les inversions. Señor Barberá, por favor, Sí. proceda a acabar. Vale, pues acabe la meva primera intervenció i en tot cas faria una segona intervenció després molt més breu. Moltes gràcies. A ver, señor Barberá, lleva más de 10 minutos, ¿vale? En una intervención. Entonces... Pues acabe un momentet. Vale. Termina, si quiere termine, le dejo terminar. 2 minuts me queden. Adelante. Tornem a veure punts dèbils en aquestes intervencions, com és la manca de participació ciutadana en el disseny i selecció de les intervencions. També la compra de drons, que pareix el joguet nou de l'alcalde, ens desperta certa preocupació quan hem vist que en altres pobles, després d'una inversió tan important, està guardada en un magatzem. Esperem que efectivament se poden utilitzar en la finalitat proposada i que altres pobles sí que han pogut dur endavant. També ens hauria agradat que s'atacara en aquesta inversió l'accés al polígon en la seva eixida cap a Picanya per a connectar en la B30, la CB33 i CB36. I finalment, ja acaba, a l'inici de la legislatura ens comprometíem a no bloquejar les decisions importants i a fer una posició col·laborativa, però exigent, i estem complint sent altra vegada responsables. Sorprèn per això l'actitud de vegades prepotent del PSOE en altres qüestions, com en el ple passat, que directament no es van contestar ni el PSOE ni Podem, quan tornàvem a preguntar sobre la reunió amb el responsable de coordinació dels serveis de Rodalia de Renfe a València. Amb actitud com aquesta, cada vegada tenim més ganes de negociar res, més enllà de l'actitud responsable que hem mantingut des del principi de la legislatura. Bona nit.